És la imatge en directe del Saló de Plens de les Corts, on d'ací uns moments començarà el debat de política general. Un debat emmarcat en la difícil situació econòmica derivada de l'escalada inflacionista arran de la invasió d'Ucraïna. El primer a intervindre serà el president de la Generalitat, de qui s'espera que anunciï un paquet d'ajudes per a les famílies més castigades per la inflació i que concrete la revisió dels impostos autonòmics que ja va avançar fa setmanes en el seminari del Consell. Bon dia. Amb el debat de política general es dona el tret d'eixir del curs polític, s'avalua la gestió del Consell i s'anuncien també les propostes de cara als pròxims mesos. Com hem vist, els diputats i diputades ja estan ocupant aquests escons al Parlament valencià. Les síndiques han anat arribant acompanyades dels seus assessors. A les Corts està la nostra companya Vanessa Sanchis. Vanessa, com s'espera que transcorrisca esta jornada? Doncs el debat començarà en apenas uns minuts. El president de la Generalitat, Ximo Puig, acaba d'entrar fa apenas uns instants per ací per la porta principal de les Corts. Ell serà el primer en intervindre. Sense límit de temps presentarà aquesta proposta que ha de fer als ciutadans la recepta valenciana per a fer front a la inflació i combatre la crisi originada per la guerra. Després hi haurà un recés de 30 minuts. A les 12 en punt, així, a les portes del Parlament valencià, hi haurà 3 minuts de silenci en record d'aquesta última víctima de la violència masclista i després es reprendrà el debat amb la intervenció de la resta de grups parlamentaris. Pel matí serà el torn del Partit Popular, després ja de vesprada de la resta. Cada grup parlamentari té 30 minuts per a intervindre i el president pot replicar-los. La jornada acabarà tard, acabarà a última hora de la vesprada, quan els grups tindran 30 minuts per a presentar les seues propostes de resolució. Poden presentar un màxim de 12 propostes per grup que ja es debatran dijous dia 29. Gràcies, Vanessa Sanchis, per aquesta última hora de les Corts, per aquest programa que s'espera avui per al debat de política general. I nosaltres, per a seguir-lo, tenim en directe a l'estudi a dos persones expertes en política i també en actualitat. Ens acompanya avui la politòloga Susi Boix, benvinguda. Hola, molt bon dia. I també el periodista del diari.es, Adolf Beltrán, benvingut. Bon dia. Bueno, primer que res, quines seran les claus d'aquest debat de política general? Per on aniran els anuncis que té previstos fer el president Puig? Bueno, jo crec que el president Puig avui va tindre probablement el debat més important i més difícil des de que entrà al govern del Botànic, ja no en esta legislatura, sinó a l'anterior. Jo l'equipararia al que va fer l'any passat, no? Després de la pandèmia, una situació de crisi sanitària i crisi econòmica que ens va arrasar, però precisament, l'últim d'esta legislatura, va ser la clau econòmica la que marca el president Puig. Des del meu punt de vista, va tractar la inflació, va tractar aquesta justificació d'aquests impostos que ja ell ha estat estos últims dies anunciant i, per tant, crec que va centrar-se especialment en aquesta clau econòmica, com dic. També crec que probablement vulga entrar a debatre qüestions identitàries. Per què? Perquè les últimes eleccions autonòmiques que hem viscut, les andaluses, hem vist com aquesta clau identitària ha sigut fonamental, no?, per a l'hora de resoldre aquestes eleccions. I Puig també està assabentat d'aquesta situació i té damunt la taula en aquest moment qüestions com el finançament, el corredor, el dret civil valencià, és a dir, qüestions molt valencianes que probablement també traga a col·lació, perquè també les seus forces de govern, tant de Compromís com Podem, i especialment Compromís, tindrà preparat bateries en aquest sentit, aquestes iniciatives que també se formularan. Però ahir la clau va estar en l'oposició. Dependrà del discurs primer que faça el president Puig si finalment el debat el domina l'oposició o no. Per què dic això? Per la situació judicial. Jo crec que és clar que la situació en la judicial en la que arriba, a pesar de que han intentat que no fos així i a pesar de que es va intentar, es va retardar este debat de política general perquè no coincidirà amb la declaració com a investigada de Mónica Oltra, evidentment, les notícies que tinguérem ahir arran d'aquest procediment... Que s'han sumat dos imputats més. Efectivament, van a ser bandera de l'oposició. Jo crec, per això, insistisc,
en què va ser fonamental el discurs del president per a que, finalitzat el debat, el titular no siga el que agende l'oposició, sinó el que agende el Consell. Adolf. Sí, jo coincidisc en general, però jo afegiria ahir que este és un debat que no sols és, diguem, l'últim debat d'esta legislatura, sinó que és d'un govern que porta 2 mandats i que el president, d'alguna manera, el que s'espera és que l'emmarque en la coherència del que ha fet el govern del Botànic en aquests 8 anys. És dir, i, per tant, hi ha unes noves situacions difícils, se n'han passat ja moltes, perquè portem uns anys bastant complexos per molts motius, no? I veure com se concreta aquesta coherència de la defensa de la gent, de les persones, dels sectors més desafavorits i davant de crisis i de situacions complicades, com es concreta ara en aquesta conjuntura. Jo crec que això és el que ha d'importar bàsicament d'aquest debat. La resta, tu has apuntat molt bé les coses que poden aparèixer, però jo crec que hi ha una qüestió molt important i és delimitar el model. Quin model distint pot tindre l'oposició del govern? Jo crec que el govern marcarà moltes distàncies, i Ximo Puig marcarà moltes distàncies sobre algunes de les propostes en aquesta matèria que fa el PP, i estic referint-me al tema de l'ajust fiscal que explicarà. És dir, ha de dibuixar un model que és el del Botànic i que és un model que no coincideix en la seva major part ni en el plantejament ni en la filosofia amb el que està plantejant el PP i l'oposició. Bé, esteu comentant, este és l'últim debat de política general de la legislatura. Arriba amb ambient preelectoral a 8 mesos de les eleccions i així cada partit està segur que voldrà marcar el seu perfil, no?, en este debat. Sí, el que passa és que això sempre forma part del... Vull dir, hi ha moments en els que el clima electoral està més encès, com ara, perquè hi ha unes eleccions pròximes, però els debats de política general sempre tenen aquest component, no?, i l'oposició intenta portar les coses al seu terreny. És de veres que el tema judicial en aquest moment té una incidència pot ser més gran, però bueno, tampoc així se poden donar lliçons des de certs partits, perquè també hi ha causes ahí pendents i que venen de llarg, no? Jo crec que això és un terreny, però el terreny substancial, l'important del debat d'avui és el que estic dient. És quin és el model polític que delimita Ximo Puig coherentment en tot el que s'ha fet fins ara en la trajectòria del Pacte del Botànic i quina alternativa s'està plantejant, perquè jo tinc la sensació que l'alternativa és un poc el tema de l'impost del patrimoni i el de successions, que és un mantra que ve de fa anys, no és d'ara, no? Però que ara el PP l'ha diguem, reactivat perquè en Andalusia s'ha pres la decisió, diguem, de seguir, diguem, aquesta línia. Jo crec que el model que dibuixarà Ximo Puig és molt diferent. Però sí que, Vanessa, com preguntaves, no? Avui serà l'inici, no?, d'aquesta precampanya electoral. Clar, perquè recordem que Ximo Puig es va reunir este cap de setmana amb els vicepresidents, Aitana Mas i Héctor Illueca, però així cada un marcarà les seues línies perquè estem ja pràcticament en campanya, en precampanya electoral. No? Sí, això és interessant també de veure els matisos que dins de lo que és el Pacte del Botànic en les 3 formacions puguen introduir-se, però també jo crec que han de modular quines matisacions fan i com mantenen la unitat i la coherència. Adolf, passen 9 minuts de les 10, connectem ja en les Corts. Està parlant ja Enric Morera, el president de la Cambra, que és l'encarregat de dirigir este debat. L'escoltem. Señorías, s'obri la sessió. Donem la benvinguda als il·lustres visitants que s'acompanyen en este dia solemne, delegada del govern, president de la Cambra de Comerç, cònsul d'Ucraïna i totes les personalitats que ens acompanyen aquest dia. Com saben vostès, ahir tinguérem a Espanya i concretament a la Comunitat Valenciana un nou cas de violència masclista contra una dona, Maria Amparo Larrañaga, i d'acord amb el que hem parlat amb el Consell i per acord unànim de la Mesa de les Corts, els proposem que guardem un respectuós minut de silenci en aquesta sessió de ple per a visualitzar el nostre rebuig a tota la violència i especialment a la violència masclista. Guardarem un minut de silenci. En este moment les Corts guarda, com ha dit el president Enric Morera, un minut de silenci
en record a les víctimes per la violència masclista. La última que es va registrar a la Comunitat Valenciana va ser diumenge a Benidorm, on una dona de 68 anys va morir apunyalada per la seva parella. Que descanse en pau. Senyories, d'acord amb els articles 56.1 i 66.1 del nostre reglament, hem convocat a les il·lustres senyores diputades i els il·lustres senyors diputats a la sessió ordinària de ple de les Corts Valencianes que s'inicia avui, 27 de setembre, al Palau d'Esborxa, seu de les Corts Valencianes, amb el següent punt de l'ordre del dia. Punt únic. Debat sobre la declaració de política general realitzada pel molt honorable president del Consell de conformitat amb el que es disposa l'article 44 de la llei 5.1983 de 30 de desembre del Consell i l'article 77 del reglament de les Corts Valencianes. Té la paraula el molt honorable president del Consell, Ximo Puig, per a encetar el debat de política general. Pujant estos moments a la tribuna, el president del Consell, Ximo Puig, que inicia esta ronda de compareixences a les Corts, este debat de política general. Molt bon dia, senyores i senyors diputats, convidats. President, senyories, abans d'iniciar el debat més important de l'any, deixem recordar la causa més important que té la societat valenciana, la igualtat entre dones i homes. I com a gran prioritat, la lluita tots junts contra la violència masclista. Ahir, com ha referit ara el president, coneixem l'assassinat a Benidorm de Maria Luisa, que tenia 67 anys. Una dona assassinada per ser dona. Una vida perduda per la intolerància més irracional, aquella que no permet viure a les dones en llibertat. Reitere el compromís de la societat valenciana, de tota la societat valenciana, unida front al terrorisme masclista. I enviem avui tota l'estima a la família de Maria Luisa. Descanse en pau. President, senyories, comparec davant de vostès i del poble valencià per tal d'examinar l'estat de la comunitat i oferir seguretats en un temps d'incertesa. Comparec en esta tribuna, enmig d'una guerra al cor d'Europa. Una guerra que està fent patir a milions d'innocents a Ucrània, entre ells els 34.000 refugiats que ara viuen a la nostra terra. Valencians, nous valencians de Kíev i del Donbass, com Valèria i Margarita, que van fugir d'Ucrània, que ara estudien i treballen a Alacant i que avui ens acompanyen a la tribuna de convidats. Elles són el recordatori del que passa, de que estem en una guerra a Europa. Elles són el millor recordatori davant del xantatge d'un autòcrata, un criminal que vol dividir-nos amb una disjuntiva denigrant, gas a canvi de drets humans. I davant d'aquesta disjuntiva no és admissible l'equidistància. Davant d'aquesta disjuntiva, gas o drets humans, a nosaltres, fills i nets d'una guerra civil, fills i nets d'una amarga dictadura, ningú ens ha de dir el que hem de triar. Sempre els drets humans, sempre la democràcia i sempre la llibertat. La guerra ens ha unit als europeus en defensa dels valors que han fet avançar la humanitat, la democràcia, el respecte a la llei, la solidaritat. La invasió de Putin
ha provocat una convulsió energètica a tot el continent. I això és l'origen, la causa d'allò que ara més preocupa la societat valenciana. Em referisc a la inflació. Senyores i senyors diputats, com combatim la inflació? Quina és la resposta valenciana a la inflació? Com reduïm l'impacte de la inflació? Aquesta és la pregunta que articularà aquesta intervenció, perquè aquesta és la resposta que necessiten escoltar avui els valencians i valencianes. Els ciutadans no esperen d'esta sessió enfrontaments dialèctics ni ansietats electorals ni panorames apocalíptics. Esperen solucions, mesures, ajuda i, sobretot, esperança i expectatives de futur. Portem 2 anys demanant a la societat esforços i la ciutadania valenciana ha complit, ha estat a l'alçada i ara toca protegir, acompanyar i ajudar. Soc conscient dels problemes de les empreses, dels autònoms, dels treballadors i treballadores, dels estudiants, de les famílies. Soc conscient de totes les dificultats que està patint la societat valenciana. Ho sabem, l'origen del problema està lluny d'ací, però la resposta, almenys en part, ha d'eixir d'ací. És l'hora de l'acció pública, una acció pública potent, eficient i transformadora, amb una mirada, si es vol, keynesiana, estímul econòmic i protecció social, progrés i seguretat. És l'hora d'estar junts i estar al costat dels valencians que, a més, tenen pitjor resultat en aquests moments. I oferir a tots, a tota la societat, la resposta que mereixen. Per tot això, avui em centraré en allò urgent. Concretar la resposta valenciana a la inflació, amb 6 vies per abordar-la. La resposta pública, l'ocupació, la transició energètica, la innovació, la cohesión social y la unidad. En primer lugar, vamos a combatir la inflación con respuesta pública. Ya hemos hecho una reforma fiscal de facto. Se llama escudo social, más estado del bienestar. La traducción es muy directa y la vive cualquier familia valenciana estos días. Una familia media que se ahorra 300 euros en los libros de texto, 280 euros al mes en guardería gratuita desde los 2 años, 40 euros al mes en ayuda al comedor, 270 euros en la matrícula universitaria. Una familia media que ahorra también 48 euros en la suspensión del canon de agua, el 80% del coste del metro y el tranvía, con las cercanías y media estancia gratuitos, 300 euros de ayuda si tienen un autónomo en casa o 350 mensuales si reciben ayudas al alquiler. Todas estas medidas, adaptadas y reforzadas desde el inicio de la guerra, son el plan de choque de la Generalitat, la respuesta pública a la inflación, una respuesta concreta, social y directa. Y hoy les anunciaré nuevas ayudas en esa dirección. De inicio les adelanto 2. La primera beneficia a las familias con hipoteca. La Generalitat aprobará una deducción fiscal de 100 euros para las hipotecas, para las rentas individuales de hasta 30.000 euros, y para la tributación conjunta de 47.000 euros. La segunda ayuda va dirigida a los jóvenes y a sus familias. El transporte público, metro, tranvía y autobuses de la Generalitat será gratuito para todos los jóvenes de 0 a 30 años, completamente gratuitos para el 1,5 millón de valencianos y valencianas menores de 30 años. Si comparamos con la tarifa del año pasado, supone un ahorro de 135 euros por joven. Esta medida ayudará a las familias contra la inflación, beneficiará a los estudiantes y a los trabajadores más jóvenes, empezará a partir del 9 de octubre y perdurará hasta el 31 de diciembre, coincidiendo con la gratuidad de Renfe. Señorías, la respuesta valenciana a la inflación tendrá otra dimensión, una reforma fiscal progresiva. Cuando los hechos cambian, la respuesta también lo hace, con flexibilidad y sin dogmatismos. Y ahora es el momento de un ajuste fiscal con 3 pilares. Ayudar a las rentas medias y bajas, fomentar la actividad económica y el empleo y proteger a quien más castiga la inflación.
una actualización fiscal alineada con las recomendaciones de la Comisión Europea, del Banco Central Europeo y del Fondo Monetario Internacional, que dirige directamente hacia quién hay que intervenir en fiscalidad. Será, por tanto, una reforma fiscal que beneficiará a la mayoría social y les beneficiará desde ya, porque los efectos de esta reforma serán retroactivos desde el 1 de enero de este año. Serán de aplicación en la renta del 22. Miren, el esfuerzo fiscal puede repartirse de forma proporcional o de forma injusta. En la Comunidad Valenciana teníamos el sistema fiscal más regresivo de España. No lo digo yo, lo dice la Comisión de Expertos, lo han dicho todos los laboratorios económicos. Desde el cambio político en el año 15, las cosas han cambiado. En concreto, con la reforma fiscal del 16, más de 1,5 millones de valencianos de rentas medias y bajas se han ahorrado en sus declaraciones anuales 860 euros de media. 860 euros por persona ahorrados estos años. El objetivo era repartir el esfuerzo de una manera más justa. Y ahora, para mitigar la inflación, para ayudar a las familias en un momento fundamental, en la medida de nuestras posibilidades, que son las que son, vamos más allá. Y hoy les anuncio 3 medidas fiscales de calado. La primera medida aumenta en un 10% la cuantía exenta de tributación a todos los ciudadanos. Es el máximo que permite la norma y beneficiará a toda la ciudadanía, aunque aquellos que superen los 60.000 euros de ingresos mantendrán su esfuerzo fiscal en el conjunto de la reforma. La segunda medida es una nueva tarifa autonómica del IRPF para este ejercicio. Nuevos tramos adaptados a la situación actual. Solo por este concepto, las rentas de 10.000 euros se ahorrarán un 21%, las de 20.000 se ahorrarán un 7,3% y las de 30.000 se ahorrarán un 2,2%. Las rentas superiores a 60.000 euros mantendrán su esfuerzo tributario. La tercera medida amplía todas las deducciones y bonificaciones fiscales y amplía también el número de beneficiarios. Todas las deducciones aumentan un 10%. Algunos ejemplos son la deducción fiscal por hijo, la deducción por arrendamiento de vivienda, la deducción por familia numerosa o monoparental, la deducción por conciliación de trabajo con la vida familiar o la deducción por gastos de guardería o colegio en hijos menores de 2 años. Como digo, también podrán acogerse más personas a todas las deducciones. A partir de ahora pasarán de 25.000 a 30.000 euros las rentas que puedan beneficiarse de la deducción. Por tanto, mayor importe de las deducciones y mayor alcance de las personas afectadas. En definitiva, señorías, estas 3 medidas van dirigidas a todos los valencianos y valencianas que cobran menos de 60.000 euros, es decir, al 97,4% de los contribuyentes, y beneficiará de forma directa a 1.344.000 contribuyentes de la Comunidad Valenciana, a todos los que cobran menos de 60.000 euros, a la mayoría de la sociedad. Así pues, las rentas más altas pagarán igual que hasta ahora. Esa es la diferencia, señorías. Esta es una reforma fiscal progresista para la mayoría. Aquí mantenemos el impuesto de patrimonio, un impuesto por el que solo tributan el 0,5% de los valencianos, el 0,5% de los que tienen un patrimonio superior al medio millón de euros. Ellos han aportado en lo que llevamos de año 187 millones y gracias al trabajo de la inspección ya alcanzamos los 200 millones. Es una aportación fundamental para mantener el estado del bienestar y cumplir la Constitución cuando habla de progresividad. Para explicar el alcance de esta reforma, les ofrezco 4 ejemplos. Un joven soltero menor de 35 años que gana 28.000 euros y que amortiza 8.000 euros de su hipoteca se ahorrará 530 euros en la declaración. Una pareja joven con 2 hijos pequeños que ganan de 30 a 38.000 euros se ahorrará 845 euros en la declaración. Una pareja de menores de 35 años que pagan 8.000 euros anuales de alquiler y ganan 18.000 y 21 euros se ahorrará 262 euros. Y una familia monoparental con un hijo de 4 años y unos ingresos de 25.000 euros se ahorrará 224 euros. Esta, señorías, es la reforma fiscal progresiva valenciana.
con un ahorro medio de más de 100 euros por contribuyente y con un ahorro global de 149 millones a las familias. Y todo ello beneficiando a 2/3 partes, que son las rentas inferiores a 30.000 euros. Por tanto, de una fiscalidad regresiva del año 15 vamos hacia una fiscalidad cada vez más progresiva. Ese ha sido el giro fiscal que dio este Gobierno. Aquí, ni inmovilismo ni regalos fiscales a las fortunas. Aquí más ayuda a la mayoría social. Unos bajan los impuestos a los más ricos. Aquí ayudamos, en la medida de nuestras posibilidades, a llegar a fin de mes a la mayoría de la sociedad. Con una idea clara, no se trata de mercadear con los impuestos. Ese es un debate pernicioso para la cohesión de la sociedad. La fiscalidad es civilidad. La fiscalidad es democracia. Por mucho que diga el populismo, los populismos viejos, los nuevos y los conversos. El debate real no es la fiscalidad que está adosada a la democracia. El debate real es para qué sirven los presupuestos y cómo se reparte la carga de los presupuestos. Y nuestra perspectiva es clara. No al populismo fiscal, sí al progresismo fiscal. Por eso hoy bajamos los impuestos a 1,3 millones de valencianos. Y por eso no lo rebajamos a las rentas más altas, que pueden y deben aportar. Porque si el objetivo es justicia social, el camino es justícia fiscal. Senyories, en segon lloc, anem a combatre la inflació amb ocupació, fomentant el treball, preservant l'activitat econòmica, ampliant les oportunitats. Només una xifra és suficient. Després d'una pandèmia, després de tot el que està passant en els efectes i les conseqüències de la guerra, per tant, en el pitjor context possible, la Comunitat Valenciana està en màxims d'ocupació. Ara superem els 2 milions d'afiliats a la Seguretat Social, més que mai en la història. 86.000 ocupats més en el darrer any, 371.000 ocupats més des de 2015, el segon major augment en Espanya en estos 7 anys. Per posar-ho en context, en els 7 anys previs a 2015 es destruïren més de 300.000 llocs de treball. 7 anys anteriors, 300.000 llocs de treball perduts. Aquesta és la diferència, de destruir-ne 300.000 a crear-ne 400.000. I ara també 283.000 contractes indefinits més. Aquest és el canvi real. El canvi real, sense dubte, és què ha passat en l'ocupació i en el treball en la Comunitat Valenciana. I no ho dic mirant al passat, simplement és que el passat ens ajuda a entendre la història. I ho subratlle mirant sobretot al moment actual, perquè el vigor del treball, aquests 2 milions d'ocupats, aquests 2 milions de persones que estan treballant, són sense dubte la major fortalesa valenciana en un temps d'incertesa. I això és suficient? En absolut. Hi ha moltes persones, massa persones, que cada matí s'alcen a trobar treball i tornen per la nit a casa sense tindre treball. Estem satisfets? En absolut. L'autocomplaença és i seria, en qualsevol cas, un error. Tanmateix, hi ha una realitat que és inqüestionable. El treball és el primer escut contra la inflació, contra la incertesa, contra les dificultats. I ara estem millor que havíem estat mai en xifres d'ocupació. Per això, la prioritat és i serà protegir l'activitat econòmica, que és la gran generadora d'ocupació. Aquest ha estat l'objectiu fins ara, davant la pandèmia, davant la inflació. Les ajudes del Pla Resistir i Resistir Plus, acordades amb els agents socials, recolzant 67.000 empreses i 140.000 autònoms, el suport financer de l'IBF, que arriba l'any passat a 2.300 pimes, la major xifra també de la seva història, les ajudes de 300 euros que han acompanyat enguany als autònoms valencians, a tots els que l'han demanat, 54.000, que sumen, a més, als 200 euros d'ajuda del govern d'Espanya.
Aquesta és la diferència, la gran diferència entre la crisi financera, la crisi que gestiona la dreta i la crisi actual. Fa una dècada, les empreses desapareixien a milers i des de 2015 tenim 8.300 empreses més i 28.000 autònoms més a la Comunitat Valenciana. Senyories, aquesta solidesa del teixit productiu és la millor garantia en un moment de grans incerteses. Ningú sap com evolucionarà la guerra. Seria irresponsable fer falses promeses i dibuixar un horitzó sense dificultats. Jo no ho faré. Però sí que sabem en quin estat afrontem les conseqüències de la guerra i quina és l'estratègia per minimitzar-la. Miren, l'economia valenciana acumula 11 trimestres consecutius amb un millor comportament que la mitjana espanyola. En l'últim any, el nostre PIB ha crescut un 7,2%, només per darrere de les Illes. I anem a tancar 2022 amb un creixement del 3,8%. Són xifres per a la confiança. Insistix, tan irresponsable seria el triomfalisme com ho és el catastrofisme. Un catastrofisme interessat, antipatriòtic i que danya la societat. Ara, la Generalitat seguirà donant suport a les empreses valencianes davant la inflació i destaca dues mesures. La primera, este mes, l'IBF començarà a mobilitzar-se en 80 milions en préstecs a les empreses. Préstecs a l'1,5%, amb un 20% d'ajuda no reembolsable i a tornar en 10 anys. Préstecs públics fins a 5 milions d'euros per empresa per ajudar a la nostra activitat econòmica. Ajudar a les empreses a invertir i a afrontar també les despeses operatives davant la pujada dels tipus d'interès. És un valor d'oxigen perquè el que es tracta, a més, és d'assegurar que no en tindran problemes en els moviments de l'Eurodibor. És un valor d'oxigen, per tant, per preservar el nostre teixit empresarial i consolidar els llocs de treball. La segona beneficia a pimes i autònoms. L'àmbit de la justícia gratuïta, que financia la Generalitat, crearà un nou servei per assistir a pimes, microempreses, autònoms i treballadors que afronten impagaments, comiats o altres problemes derivats de la inflació i la guerra. Per tant, posem la justícia gratuïta al servei de l'empresa, de la xicoteta empresa, dels autònoms i dels treballadores i treballadors. A més, també els anuncie que en el marc dels pressupostos, els anuncie que les pròximes setmanes seguirem treballant en noves propostes fiscals que ajudaran a l'empresa, a l'ocupació i especialment a l'empresa familiar. Senyories, per avançar més en ocupació, este curs ampliarem el mapa d'oportunitats que està transformant la Comunitat Valenciana. Des de l'últim debat de política general, fa 12 mesos, la societat valenciana ha fet avanços que marcaran una època. Volkswagen ha triat Sagunt per construir la gigafactoria de bateries. 3.000 treballs directes, 12.000 indirectes. Ford ha garantit la seva permanència en Almussafes per davant d'Alemanya i apostant pel vehicle elèctric a Europa. HP, amb la seva arribada a València, situa el talent de les nostres universitats en el radar internacional. Amazon, en Honda, reforça el potencial logístic de Castelló dins del Mediterrani i l'arribada de Toshiba Mitsubishi visibilitza l'atractiu internacional del nostre sector industrial. Tot això ha passat, i molt més que no vaig a relatar, en un any. En un any d'extrema dificultat. En un any on la societat valenciana havia de demostrar que era confiable. Jo entenc que tots vostès s'alegren d'aquest progrés, perquè traslluïx una evidència. Ara estem on abans no estàvem. On estaven altres, però no estava la Comunitat Valenciana. L'estabilitat, l'esforç i la solvència són mereixedors de confiança. Des de fa 5 anys, som la segona autonomia amb millor saldo net entre empreses que arriben i empreses que se'n van a altres territoris. La inversió estrangera en l'últim any supera els registres dels darrers 20 anys. I, malgrat el context advers, s'estan produint operacions històriques. Avui els avançaré l'arribada de noves empreses líders que ampliaran aquest nou mapa d'oportunitats. Grans empreses amb les que hem treballat i que han triat la Comunitat Valenciana per assentar-se així, per generar ocupació, per crear
per créixer. En concret, els avança l'arribada d'una gran nova multinacional, l'empresa japonesa Hitachi, que desplegarà a València en les properes setmanes un centre de desenvolupament de software. Ho farà a través de la seva filial Global Logic. I vull posar en valor la confiança d'Hitachi en la Comunitat Valenciana. Global Logic trasllada el seu personal des d'Ucrània per la guerra. I en aquest moment de la presa de decisions ha triat la Comunitat Valenciana com a lloc per a treballar, viure i créixer amb estabilitat. A tots ells els donem la benvinguda. Tindran la millor acollida a la societat valenciana i trobaran un teixit industrial de pimes, mitjanes i grans empreses potent, un sistema universitari excel·lent i una formació professional cada vegada més excel·lent. Senyories, Volkswagen, Ford, HP, Amazon, Toshiba, Aretiche, també Siemens. Res de tot això és casual. Res és casual. En conseqüència, això significa que l'estabilitat, el diàleg social, el màxim suport institucional i un ecosistema empresarial, tecnològic i universitari de referència són els valors que sustenten la Comunitat Valenciana. I això és estratègic, perquè pal·lia les dificultats conjunturals provocades per la guerra i la inflació i senta les bases estructurals d'una comunitat més resistent per al futur immediat. Per això, avui manifesta la voluntat de la Generalitat d'invertir el màxim legal en ajudes directes a empreses líders que s'instal·len en la Comunitat Valenciana. Invertirem especialment en aquelles empreses de base tecnològica i innovadora que ens ajuden a la transformació del nostre model productiu. En aquest sentit, abans que acabi l'any, posarem a disposició d'empreses i institucions europees un catàleg de sòl urbà i urbanitzable, un inventari que facilitarà la instal·lació de noves empreses i d'inversions. L'esquema és simple, ens ensenya el cas Volkswagen. Les inversions no venen, les inversions se busquen. I ho diré clar, per si hi ha hagut algun dubte. Este govern és un govern partidari de l'empresa, de la xicoteta, de la mitjana i de la gran empresa. Valorem l'empresa, perquè són les empreses el motor de l'ocupació. I aquesta és la base del nostre model, el treball. Garantir el dret al treball dels ciutadans i les ciutadanes. El treball és la primera defensa contra la desigualtat, el fonament de la cohesió. Per això, senyories, recolzar a l'empresa és prioritari de tots els sectors, dels tradicionals, dels madurs, als més disruptius. En turisme estem desplegant dues mesures noves que activen el treball i l'activitat. L'acord amb el sector del turisme social per bonificar 5 milions de l'Inserso situa la Comunitat Valenciana com a referent del turisme social i garanteix milers de llocs de treball durant l'hivern als hotels de tota la comunitat. I la continuïtat reforçada del bo turisme. En aquest moment, 1.000 empreses i 260.000 persones ja s'han beneficiat d'aquest programa. 260.000 valencians i valencianes. I garanteix que els dos programes continuaran l'any 23. La reactivació turística és un fet. Els aeroports freguen ja el nivell prepandèmic, en el cas de l'Altet el 85%, València el 92% i Castelló la seva xifra més alta de la història. El turisme estranger ha tornat amb força, 4,7 milions de visitants fins a juliol, només hi ha 13 punts per baix del DNO. En comerç, reforçarem dues mesures per a les 47.500 empreses que formen un teixit de pimes essencial als nostres pobles i als barris. El comerç és molt més que una activitat econòmica. En molts de pobles és un pilar fonamental per a la cohesió social. D'un costat, l'Avalem Comerç per a la innovació i la competitivitat de les pimes i d'altre, un programa per a digitalitzar, sobretot, aquest teixit de xicotetes empreses. Pel que fa al sector primari, essencial per a la societat valenciana i també essencial per a les nostres exportacions, li hem donat una resposta davant de les extremes dificultats. Ajudes directes de 40 milions d'euros per al segur agrari, 10 més aquest any. La comunitat autònoma que més ajuda al segur agrari. Una partida històrica de 25.000 milions aconseguida amb el Ministeri
que beneficiarà a 30.000 citricultors afectats i ajudant a la pesca, que està passant un moment extremadament complicat, amb la supressió de taxes portuàries per l'ús de les llotges. I parlar d'agricultura és assegurar l'aigua. Aigua per a sempre i al preu just. La posició del govern valencià és una posició ben clara i ben directa, en tot moment, i ho hem demostrat en tots els àmbits. Per tant, defensarem ara i sempre el transvasament Tajo-Segura. Però treballarem als tribunals, als despatxos i de la mà dels regants sense partidismes interessats perquè les guerres de l'aigua no tornen aigua, no donen aigua, no serveixen per a res, serveixen simplement per a traure algun xicoterrèdit electoral. I tenim una alternativa, una estratègia, perquè efectivament els transvasaments, i el que s'ha solucionat d'una vegada per totes, que és el Xúquer-Vinalopó, no són suficients. És evident que el futur passa per una reutilització al 100% de totes les aigües depurades i depurades amb la màxima qualitat possible. I per això hi ha inversions importants aprovades pel Consell. Més eficiència en l'aprofitament dels recursos propis, també a l'estonc que estan al Xúquer, com molt especialment al Segura. I suplementar el preu per a fer possible i assequible l'aigua desalada. Estem treballant amb el Ministeri, estem treballant amb la Unió Europea, perquè el que és ben evident és que necessitem que els nostres llauradors, que els nostres agricultors puguen accedir a aquesta aigua, una aigua de qualitat i acceptable en les millors condicions possibles. Perquè això garantirà allò que garantirà el futur de l'agricultura, que és aigua per a sempre i més enllà d'altres tipus de circumstàncies que sabem i que no podem obviar. L'emergència climàtica, el canvi climàtic existeix. Bueno, jo crec que tot el món som conscients que existeix. En el debat ho podrem aclarir. Mire, a més, per a que la viabilitat del camp, que és fonamental, avance, tenim 3 noves vessants que els avancen. Hi ha moltes altres, però hi ha 3 que vull avançar avui. Per una banda, desplegarem una línia d'ajudes per a compensar als propietaris agrícoles que recuperen o mantinguen cultius en zones properes de valor forestal estratègic. És una iniciativa pionera a Espanya amb un pressupost de 5 milions d'euros per al 23. 5 milions ampliables si l'experiència funciona bé. Són uns pagaments per a compensar els propietaris de les cooperatives agrícoles que mantenen els cultius i que així, a més, ajuden per a fer front als incendis. Acelerarem la implantació de la Llei d'Estructures Agràries, que és un instrument fonamental per a guanyar en competitivitat amb mecanismes com l'agrupació d'explotacions o la posada en contacte entre l'oferta i la demanda de parcel·les. La tercera acció serà la creació d'un fons de cooperació forestal valencià. Volem millor manteniment dels boscos, més prevenció d'incendis i una major reforestació. I ho anem a fer, com tantes altres coses, amb una aliança amb els ajuntaments. Este fons tindrà un pressupost de 50 milions d'euros que transferirà la Generalitat als ajuntaments i proposarem a les diputacions valencianes que suplementen este pla amb 30 milions més. Per tant, senyories, millorarem la prevenció i també agilitzarem la resposta davant les emergències. Els greus incendis d'aquest estiu, és ben cert, ens han colpit a tots, com cada incendi en tots els anys que els hem patit. Amb una virulència inusitada, este any s'ha posat en perill a poblacions, a vides i el patrimoni natural. Afortunadament, no s'ha cobrat cap vida, però sí hi ha hagut ferits i a ells vull enviar-los tot el suport. Tenen i tindran tota l'ajuda de la Generalitat. Ho hem vist en tots els incidents que hi ha hagut, no en la Comunitat Valenciana, sinó en tota Espanya i en tota Europa. Hem vist que l'emergència climàtica té efectes greus, té conseqüències greus. I no és una teoria, ja és una realitat. I una realitat preocupant que ens obliga a redoblar la guàrdia davant de tot tipus d'emergència, sense dilació i amb plena voluntat. Per això reforçarem els nostres recursos amb 4 novetats per l'any 23. Una, crearem una unitat d'anàlisi i intel·ligència en emergències, una nova unitat ubicada al centre d'emergències, integrada en el lloc de comandament avançat i que perfeccionarà la presa de decisions amb simuladors i intel·ligència artificial.
2. Renovarem en un període màxim de 4 anys les 45 autobombes dels bombers forestals. 3. Les unitats d'helicòpters passaran de 7 a 10 integrants per a fer una resposta més eficient. I 4. Crearem un servei exclusiu de vigilància aèria preventiva per tal d'abordar millor des de l'inici qualsevol foc. És una causa comuna, protegir el territori, protegir els interessos dels valencians. I en aquesta causa caldria que estiguera per damunt de tot la unitat. La unitat demostrada entre els alcaldes, alcaldesses i tots aquells que estigueren ben presents en aquests darrers incendis. Senyories, subratllava abans la importància del treball. El fet constitutiu per a un projecte lliure de vida, el tindre un treball. Per això, per a fer front a les noves dificultats, anem a promoure el major pla d'ocupació. Els programes de contractació de joves s'incrementaran el 50% fins als 57 milions d'euros. Duplicarem el suport a la contractació indefinida de col·lectius vulnerables, fins a 26 milions, i destinarem 12 milions a tallers d'ocupació per a joves amb dificultats de trobar treball. També es crearà de nou el pla Avalem Capacitats per a treballadors amb diversitat funcional. En total, el proper curs, més de 200 milions d'euros per fomentar llocs de treball. Senyores i senyors diputats, generar oportunitats laborals és una obligació també del sector públic. Este curs avançarem en una renovació generacional sense precedents en les plantilles de la Generalitat. 7.000 professionals estabilitzats en la funció pública valenciana des de l'any 16. Ara, en aquest context d'inflació, incorporem 3 novetats immediates. Primera, en octubre convocarem unes oposicions en les que per primera vegada hi haurà un 60% de places que només valoraran els coneixements, per tal d'atraure els millors i donar les màximes oportunitats. Segona, el procés tindrà una altra novetat, el MIR de l'administració. Esta convocatòria estrenarà un model d'examen menys memorístic i amb pràctiques remunerades i avaluables. I tercera, incrementem la quantia i l'oferta de beques per a opositors. El programa 700, perquè estudiar oposicions no pot ser un privilegi, ha d'estar a l'abast de tota la ciutadania. Amb tot aquest impuls, a finals de l'any 24 haurem aconseguit l'objectiu que ens ha marcat la Unió Europea, reduir la taxa d'interinitat per baix del 8% i accelerar el relleu generacional a l'administració valenciana. Senyores i senyors diputats i diputades, l'impuls públic per generar ocupació i activitat econòmica ha d'anar més enllà. Es parlava al començament d'una mirada keynesiana. Una mirada keynesiana té a veure en l'estat del benestar i en l'impuls públic a l'economia. I en aquest sentit, des d'aquest impuls que demana el moment, que demana l'eixida de la crisi, la inversió pública és un potent estímul i l'ocupació en aquests temps. Estem concretant aquest impuls públic d'inversió pública en distintes vies. El pla Créixer d'infraestructures sanitàries, que només en l'any 23 invertirà 100 milions més, el pla Convivint sociosanitari, que invertirà 125 milions en centres i en residències, el pla educatiu edificant, que executarà 156 milions el 23, el pla d'infraestructures judicials amb una inversió imminent de 100 milions entre la Ciutat de la Justícia d'Alacant i el nou TSJ, la rehabilitació del TSJ, 350 milions d'euros en infraestructures viàries, en carreteres que ja estan en execució o adjudicades, els 130 milions de l'EPSA, que mobilitzarà enguany al territori valencià i que servirà per a avançar d'una manera extraordinària en tot el que és la reutilització. En definitiva, són algunes de les inversions més importants perquè aquesta és l'essència de l'acció pública en temps de crisi, invertir en obra pública per dinamitzar l'economia i fomentar el treball. Per últim, senyories, dins d'esta aposta global per l'ocupació, que és el gran contrafort davant la precarietat, assenyala un repte. El pilar d'esta dècada, la formació professional. Cal prestigiar més un model que és sinònim de menys atur i millor salari. I aquest canvi ja està en marxa. Hem ampliat els recursos en formació professional un 30% de cicles més, un 50% més de docents. Hem impulsat l'FP dual triplicada en 4 anys. I hem adaptat l'oferta dels centres integrats per donar
més pes a sectors innovadors, com ara renovables, la gestió de l'aigua o l'aeronàutica. Avui els detalle que anem a posar en marxa 10 centres integrats d'FP en els pròxims anys. Concretament, ja estem planificant 5 centres d'FP nous a Alacant, Elx, Dénia i 2 a Sagunt i estan projectats 5 més a Castelló, Gandia, Sant Joan, Vila-real i Guardamar del Segura. A banda, construirem 2 centres d'FP molt simbòlics per al nou model valencià. Un centre formatiu per atendre les necessitats de la gigafactoria i un centre junt a la Ciutat de la Llum per tal de reforçar el teixit audiovisual. També desplegarem una xarxa valenciana per a la competència digital en formació professional amb 120 aules formatives en comarques de l'interior. La perspectiva sempre ajuda. Als anys 80, als finals dels anys 80, teníem 55.000 alumnes d'FP. Ara en tenim el doble, 110.000. Hem de fixar-nos l'objectiu 150.000 FP durant aquesta dècada. Això serà sinònim de la gran prioritat, l'ocupació, la transformació econòmica de la ciutat valenciana, liderar la reindustrialització. Ser un país de treballadors i treballadores capaç de mirar al futur amb esperança. Senyories, tot això estimula l'activitat econòmica. Però hem de continuar avançant, hem d'aprofitar totes les oportunitats. Fa 2 anys en aquest debat, quan només havien passat 3 mesos de l'estat d'alarma, vaig presentar l'Estratègia Valenciana de Recuperació. La Comunitat Valenciana va ser la primera comunitat autònoma en competir per l'oportunitat europea. Recorde la desconfiança d'alguns aquell dia, ho qualificaren de cortina de fum. Doncs bé, avui, 2 anys després, parlen els resultats. La Comunitat Valenciana ha rebut d'Europa en 2 anys i mig més recursos que tots els fons europeus en 14 anys anteriors, del 7 al 8. 4.530 milions d'euros de fons europeus. Aquesta és la magnitud de l'oportunitat. I ara volem donar un pas més enllà. Avui faig pública la petició que li he adreçat a la vicepresidenta Calviño davant de la nova perspectiva dels fons europeus. En ella fem 2 peticions al govern. Primer, que els 7.700 milions addicionals que ha donat Europa a Espanya potencien també interessos empresarials estratègics per als valencians. Entre ells, un nou PERTE per a la descarbonització del sector del tauler. Un sector que està patint una gran dificultat en el que nosaltres estem absolutament compromesos i que estarem amb ells, demà el conseller i jo, a Bolonia i permanentment en totes les ajudes que siguin necessàries. L'altra petició detalla les propostes de la Generalitat per al segon bloc. Com saben vostès, n'hi havia una part que era de subvencions i una altra part que és de préstecs. Nosaltres, en aquest segon bloc, que es repartirà entre el 24 i el 26, aspirem a captar 5.050 milions per tal d'invertir directament en projectes i, sobretot, per generar oxigen empresarial. En concret, aspirem a captar 2.750 milions per a donar més crèdits bonificats a les empreses i, en aquest sentit, seguirem treballant amb aquesta vocació. Fons europeus per injectar finançament a les empreses, fons europeus per a projectar oportunitats i convertir oportunitats en treball, tant des del punt de vista públic com des del punt de vista privat. Señorías, la tercera vía para combatir la inflación es la transición energética. Como saben, la dependencia energética es la causa del principal problema que sufrimos. Energía cara para las familias y con costes inasumibles para la empresa, para la industria fundamentalmente. Ese es el gran desafío de esta década. Por eso, superar la dependencia energética se ha convertido en una cuestión de Estado. Es una cuestión europea. Y este reto necesita soluciones de urgencia y cambios estructurales. Y en este sentido quiero reafirmar el respaldo de la Generalitat a los sectores industriales, que peor lo están pasando, como les decía, la cerámica, también el textil, sobre todo las industrias gasointensivas. En este sentido quiero trasladarles 2 decisiones. Complementaremos las ayudas del Gobierno al sector gasoincentivo hasta que al límite que nos permita la Unión Europea y en paralelo instaremos al Gobierno a ampliar y a la Unión Europea a ampliar el marco de ayudas
para seguir ayudando a un sector que es estratégico, que es fundamental y que en estos momentos, con los precios actuales del gas, es inviable. Por tanto, toda ayuda es necesaria. Y en ese sentido también, mañana mismo me reuniré con el presidente de la región de Emilia-Romagna para defender juntos los intereses cerámicos en Europa. Ahora, en materia energética, Europa está liderando un cambio de modelo. Ha intervenido el mercado, lo que parecía imposible. Ha exigido corresponsabilidad fiscal a las energéticas, una cuestión de decencia que a algunos les cuesta entender, y está acelerando las renovables con inversión y cambios normativos. Alineados con ese espíritu europeo, les presento hoy una batería de iniciativas que vamos a poner en marcha. Primero, para acelerar la transición energética, solicitaremos al Gobierno de España que declare de interés público superior los proyectos de renovables, su conexión a la red, la propia red y sus activos. Eso permitirá que los grandes proyectos de renovables puedan ser autorizados en un año, como plantea la reforma inminente de la Directiva Europea. Segundo, para incentivar las inversiones, vamos a adherirnos a la iniciativa europea de techos solares. Y para hacerlo desarrollaremos el Pla Valencià per al desenvolupament de la indústria solar. El objetivo es que en 2030 todos los edificios valencianos, públicos y privados, tengan una instalación solar. Lo pilotaremos desde la colaboración público-privada y lo haremos alineados con la nueva directiva que está en estos momentos en el Parlamento Europeo. Y tercero, para financiar este repliegue, presentaremos los proyectos de instalación de renovables a los programas Repower, Invest y Horizonte Europa. Señorías, la Comunidad Valenciana debe acometer con contundencia esta transición energética. Es una enorme oportunidad. Nos obliga la emergencia climática y ahora también las consecuencias de la guerra. Teníamos que acelerar, es un hecho innegable y lo asumimos. No hay credibilidad sin autocrítica y aquí no hemos sido tan rápidos como deberíamos, porque siempre además hay que ser consecuentes con el contexto del paisaje. Por eso, ahora, después de haber aprobado un decreto de agilización, la Generalitat y el Estado tramitamos 452 proyectos para instalar renovables en la Comunidad Valenciana. Con esa inyección de sol, queremos alcanzar la autonomía energética antes de 2030. Pasaremos de generar el 70% de la demanda, como ocurre ahora, a tener un excedente del 13%. Será el hecho más disruptivo de esta década. Pasar de ser dependientes energéticos a ser autosuficientes. Pasar de ser importadores de energías fósiles a ser exportadores de energías limpias. Porque, señorías, me pregunto, ¿hay alternativa? ¿Tiene sentido frenar las renovables? ¿Es lógico seguir contaminando y continuar dependiendo de otros? El consenso científico internacional es claro, no es razonable. Con esa visión también vamos a mejorar la eficiencia energética de la Administración. Crearemos la figura del delegado, del responsable de ahorro energético en todos los departamentos de la Administración y empresas públicas, que tiene que garantizar el control de las temperaturas, el apagado de las luces, todo lo que son pequeñas acciones de eficiencia que finalmente son muchos ahorros posibles. Por eso este trimestre se dará un paso importante que nos incumbe a todos. Como ya les dije a los representantes de los grupos parlamentarios, a los portavoces hace unos meses, hay una voluntad clara por parte del Gobierno de llegar a un acuerdo, a un pacto energético. Es fundamental porque esto va mucho más de una, de dos, de tres legislaturas. Por tanto, encargamos a la Universidad Politécnica un informe que está elaborando desde hace unos meses y en este otoño tendremos este documento base para plantear un acuerdo al conjunto de fuerzas políticas, un gran pacto por la energía en la Comunidad Valenciana. Porque lo que vaya a pasar en las próximas generaciones nos afecta a todos, es un compromiso de todos, es una cuestión de decencia. Cada día que pasa y estamos echando CO2 a la atmósfera. Ahora sabemos que estamos actuando con mala conciencia. No podemos continuar así. La innovación energética va, en cualquier caso, más allá de la producción energética. La nueva industria, por ejemplo, depende de las nuevas fuentes energéticas y ahí ya divisamos un horizonte. La estrategia valenciana del hidrógeno verde, a partir de la colaboración público-privada, se incardina en esa perspectiva. Tenemos 11 proyectos que aspiran a financiación europea. Señorías, la transformación energética está en el corazón estratégico de la nueva economía valenciana.
Nosotros queremos convertir la Comunitat Valenciana en el polo de la movilidad sostenible del sur de Europa. Y ese proceso ya está en marcha. Ya tenemos las bases para referenciarnos como fábrica de la nueva movilidad. Tenemos empresas como Power Electronics, como Stadler, como Balearia, como Nostrum, como Ilsa, como Vectalia y el resto de empresas importantes del sector de la movilidad urbana. 120 empresas del clúster valenciano del automóvil con referentes como Faurecia, o el pol de empresas en torno a las baterías como Endurance o Itera. No es casual, por tanto, que Ford escoja Almusafes por delante incluso de una factoría en Alemania para hacer su transición eléctrica. No es casual que hayamos convencido al mayor fabricante europeo de coches, Volkswagen, para producir baterías en Sagunto. Y tampoco es casual que otro gigante europeo, Siemens, aterrice aquí para diseñar soluciones tecnológicas para la movilidad ferroviaria sostenible. La cuarta vía para combatir la inflación es la innovación. Energía, movilidad y datos. Esa es la tríada innovadora de la nueva economía valenciana. La apuesta estratégica de la Generalitat para el objetivo primero, el gran objetivo que nos marcamos ya en el año 15, que es la reindustrialización. Esa es la expectativa de futuro que hoy damos. La nueva frontera para los valencianos, reindustrializar a fondo nuestra economía cambiando el modelo económico. Ese es el empeño que ha llevado durante estos años y que ahora tiene nuevos impulsos desde el IBACE, desde los institutos tecnológicos. De ahora, en los próximos años, inyectaremos 154 millones en proyectos de I+D a empresas para ganar competitividad y para modernizar nuestro tejido empresarial. Distrito Digital es otro referente innovador y en los próximos meses concretará importantes novedades. La llegada del Distrito Digital a Castelló, la finalización de la nueva sede del puerto de Alicante, en la que ya se han ingresado 7 empresas nacionales e internacionales, y la puesta en marcha del Distrito Talento, una iniciativa formativa de todo el territorio para generar profesionales digitales que hagan más competitiva la economía valenciana. La Agencia Valenciana de Innovación potencia la estrategia para revolucionar el modelo productivo. En estos 5 años ha contribuido a la modernización de 300 empresas, de universidades, de centros investigadores e institutos tecnológicos. La iniciativa Indrómeda del sector público y del sector privado, y ahora asume una nueva misión, que es convertir la Generalitat también en una empresa tractora en la compra innovadora. En este sentido, destinaremos un 3% de las inversiones de manera progresiva hasta el 26 a la compra pública de innovación. En paralelo, durante el año 23 también se pondrá en marcha otra inversión disruptiva en el campo innovador. Es el Centro Nacional de Inteligencia Turística, que convertirá Benidorm en la capital turística del Big Data. Será un nuevo hito en el progreso valenciano en el terreno de la innovación. Porque aquí, en la innovación, si hablamos de los indicadores, en todos los indicadores ha habido avances sustanciales, pero en la innovación ha habido, desde luego, un avance absolutamente disruptivo. Señorías, desde 2015 hemos avanzado 29 posiciones dentro de las regiones innovadoras europeas. Protagonizamos el mayor aumento de las comunidades autónomas de España y la Comunitat Valenciana ha formado un corredor mediterráneo de la innovación alternativo a Madrid y Barcelona. Centenares de startups, de multinacionales y de organismos internacionales están eligiendo la Comunitat Valenciana. Es innegable la atracción que representan esas empresas. En los últimos meses está interviniendo, como les decía, aparte de Siemens y UHP, también la filial de Lufthansa, y en Alicante ahora ha aterrizado Canon. En este sentido, les avanzo 3 novedades de una gran trascendencia en ese ámbito. La primera la protagoniza Naciones Unidas. La ONU ha escogido a la Comunitat Valenciana como una de las 5 ubicaciones estratégicas en el mundo para prestar servicios de computación. Esta decisión nos sitúa como un hub tecnológico global de Naciones Unidas junto a Nueva York, Roma, Ginebra y Brindisi. Es el nuevo lugar que ocupa la Comunitat Valenciana en la acción de la ONU. Eso se traducirá en una nueva instalación en nuestra comunidad, el Centro de Innovación y Computación más puntero de Naciones Unidas. Este centro se ubicará en la Marina de Valencia, con 100 trabajadores cualificados en una primera fase y la contratación futura de personal valenciano altamente cualificado. Además, les anuncio que la actual base de la ONU en Quart de Poblet también será ampliada en el segundo semestre del 23. Pasará de los 570 empleados actuales a 700 empleados. La segunda la protagoniza Alicante.
les comunico que ya tenemos preasignados 6 millones de euros de fondos FEDER para dos proyectos importantes: un centro de tecnologías habilitadoras y un polo de aceleración de empresas basada en la inteligencia artificial. Estas inversiones consolidan el ecosistema innovador público y privado alicantino. Es una declaración, además, de intenciones que refuerza la candidatura de la Generalitat para que Alicante sea elegida sede de la Agencia Española de Inteligencia Artificial. Ese es un proceso descentralizador que va mucho más lento de lo que nos gustaría, pero que avanza. Es la descentralización que pedimos y que necesita España: más oportunidades para todos los territorios, sin kilómetros cero que lo absorban todo. En este sentido, también le hemos pedido al Gobierno 90 millones dentro del segundo paquete de fondos europeos para desarrollar desde Alicante la estrategia valenciana de inteligencia artificial, que, por cierto, la Comunidad Valenciana fue la primera en presentar. Por último, en este bloque, puedo confirmarles hoy que estamos en conversaciones avanzadas para que se implante también en la Comunidad Valenciana la sede del Centro para la Tecnología Digital de Múnich. Este instituto alemán es vanguardia tecnológica de Europa, nace de las dos grandes universidades de Múnich, tiene el apoyo de Siemens o de BMW y ahora busca expandirse fuera de Alemania. Trabajamos para que la primera sede fuera de Alemania esté en la Comunidad Valenciana. Esta es la innovación que nos hará progresar, la que captamos del exterior, pero sobre todo, la más importante también es la que nos moderniza desde el interior. Por tanto, la alianza entre las pequeñas, las medianas empresas valencianas y las grandes empresas son fundamentales y justifican precisamente la posibilidad de instalación de estas grandes empresas. Señorías, en quinto lugar, vamos a combatir la inflación con el pegamento más importante y fundamental de cualquier sociedad, con más cohesión social, con más estado del bienestar. Y antes que nada, pongo la atención sobre tres datos recientes, tres datos de estudios independientes. El primero es un informe de CaixaBank y nos sitúa como la autonomía en la que menos ha crecido la desigualdad desde la pandemia. El segundo es de FEDEA, la Fundación de Estudios de Economía Aplicada, y señala a la Comunidad Valenciana como a la que más ha reducido la lista de la dependencia. Y tercero es del Ministerio de Universidades y nos confirma como el territorio de España que más recursos destina a las becas universitarias. La Generalitat es el gobierno autonómico que más becas da de toda España, y no becas para estudiar en la privada a familias que pagan más de 100.000 euros. Eso lo dejamos para otro tipo de prioridades. Eso es lo que se hace en otro sitio. Aquí damos becas para que todos puedan estudiar, para que todos puedan progresar, para que todas y todos tengan con su esfuerzo las mejores oportunidades, vengan de donde vengan y sean de donde sean. Porque el objetivo de la Comunidad Valenciana es, por encima de todo, la cohesión social, que es la base de la convivencia. Y en este momento de inflación, de dificultades, de incertezas, es más necesario que nunca el reequilibrio. Por eso no podemos entender que en una situación de estas características se prime a aquellos que deben aportar más. Hay que pensar en la mayoría social, porque la fractura desde las consecuencias de la crisis financiera continúa, está ahí y persiste. Y no nos equivoquemos, no todos tenemos las mismas opciones. Y revertirlo es obligación de la política decente. El primer deber de una democracia plena es permitir el progreso seguro a la mayoría social y hacerlo en este escenario de dificultades. Para eso vamos a desplegar nuevas políticas que refuercen el estado del bienestar valenciano, que amplíen todavía más esta comunidad de derechos sociales que singulariza la Comunidad Valenciana. Por eso, en este bloque social en respuesta a la inflación, desglosaré avances de los principales pilares del estado de bienestar. Comienzo por la sanidad. Se ha hecho un esfuerzo inédito para mejorar la sanidad pública valenciana. La plantilla ha crecido un 25% desde 2015, más de 13.000 profesionales nuevos.
Pero hay que redoblar el esfuerzo. El próximo año se crearán 995 plazas nuevas. Porque desde luego todos compartimos el motivo de preocupación fundamental, que son a día de hoy las listas de espera. 2 años y medio de pandemia han tenido un impacto asistencial. Es cierto, y es cierto también, que los datos aquí son mejores que en el conjunto de España. El retraso quirúrgico es de 3 semanas inferior y la tasa de personas en lista de espera es 5 puntos inferior. Pero desde luego eso no es ningún éxito ni ningún eximente, simplemente es lo que hay. Pero no es excusa, porque la obligación y nuestro objetivo fundamental es tener la mejor sanidad pública de España. Y por eso intensificamos el esfuerzo con las siguientes acciones. Acciones directas contra las listas de espera. Una, debido a la excepcional situación, les anuncio que se modificará el decreto 97 del 96/96 para lo siguiente. Que un paciente que tenga que ser operado de las patologías más prevalentes y vaya a tener que esperar más de 60 días, pueda elegir desde el primer momento ser intervenido en la sanidad concertada. Señorías, por favor. Señorías. Les parece mal, no pasa nada. Esta medida excepcional entrará en vigor en diciembre y durará todo el periodo necesario hasta que se normalice la lista de espera. 2. Desde este mes funciona en cada departamento una unidad de control de demora para reducir los tiempos de espera quirúrgica, de consultas externas y pruebas diagnósticas. 3. Estamos incorporando equipos robóticos de última generación muy eficaces en casos de cirugía general, urología y ginecología. Esto permite incrementar la actividad asistencial. Ya se ha adjudicado un equipo en cada provincia. En este momento se está instalando el primero en el General de Castellón y se van a licitar 5 más. 4. Los presupuestos del 23 aumentarán un 50% para el refuerzo de la actividad de tarde, tanto para realizar pruebas diagnósticas como para intervenciones quirúrgicas. 5. Incrementamos la colaboración con el sector privado. El plan de choque pasará de 15 a 22 millones. Y 6. Estamos trabajando con las sociedades científicas para analizar vías de mejora por especialidades. Hemos empezado ya por oftalmología y traumatología, que concentran el 50% de las listas de espera. Por otro lado, este curso aprobaremos el Plan de Acción de Asistencia Primaria y en octubre presentaremos el Plan Valenciano de Acción en Salud Mental, con refuerzo de profesionales de salud mental, con centros de días, con unidades móviles de intervención y planes de ocupación específicos, luchando contra una enorme patología que nos preocupa enormemente, como es el suicidio entre los jóvenes. Señorías, todo esto busca reforzar la sanidad pública. Como saben, el 23 también se iniciará la reversión del Departamento de Salud de Denia. Lo hicimos con Alsira, con Torrevieja y ahora toca Denia. Y todo responde a un principio elemental. Con la salud de los valencianos no se especula. Que quede claro, que quede absolutamente claro, no tenemos nada contra la sanidad pública contra la sanidad privada, que desempeña un papel relevante en nuestra sociedad. A lo que nos oponemos es a desmantelar la sanidad pública. La sanidad pública debe avanzar en derechos, en calidad y en servicios. Ese es el espíritu de 5 nuevas medidas que les detallo. Primera, ampliaremos a todas las mujeres embarazadas el test prenatal no invasivo, una prueba de sangre que ahora solo se aplica al 5% de embarazos de riesgo cromosómico. Cuando entre en vigor, en el primer semestre del 23, todas las mujeres valencianas embarazadas tendrán derecho a esta prueba que ahora en el sistema privado cuesta de media 450 euros. Así, seremos pioneros en España con una medida que solo aplican en Europa Países Bajos y Bélgica. La segunda medida, todos los enfermos crónicos con tratamiento farmacológico hospitalario podrán recoger su medicación en la farmacia o en el centro de salud sin necesidad de acudir al hospital. Esta medida, para el primer trimestre del 23, llegará a más de 130.000 valencianas y valencianos y ahorrará 600.000 viajes anuales desde principios del año.
Tercera medida, ante el preocupante aumento de la diabetes, incorporamos 2 recursos nuevos: hospitales de día para reducir hospitalizaciones y dar asistencia inmediata ante las descompensaciones, y nuevas unidades de pie diabético para dar atención rápida a personas con riesgo de amputación. Tendremos 5 hospitales de día y 7 unidades en todo el territorio. Eso beneficiará directamente a más de 400.000 personas. Cuarta medida, extenderemos el cribado para detectar cáncer de cérvix a toda la población diana a partir del 23. En noviembre se iniciará la primera prueba y les comunico otra novedad importante en el ámbito del cáncer. La Comisión Europea nos ha confirmado la aprobación de un proyecto que convertirá a la Comunitat Valenciana en referencia europea en la imagen para el tratamiento del cáncer. En concreto, seremos sede del nodo central del Atlas de Imágenes en Cáncer, un proyecto valorado en 36 millones de euros. Y quinta medida, aprobaremos una deducción fiscal para el tratamiento de fertilidad para las mujeres valencianas que no pueden ser asistidas en este momento por la sanidad pública, por motivos de edad o por baja probabilidad de embarazo. Esta medida es un imperativo ético, porque el dinero no debe ser impedimento para que una mujer pueda ser madre. Por eso vamos a acompañar a aquella mujer que quiere, pero tiene dificultad. Señorías, la educación es la gran palanca que activa el ascensor social. Lo demuestra cada informe. A más formación, mejor salario. A más estudios, más opciones de progreso. Y, sobre todo, más capacidad de entender lo que pasa, lo que es el mundo. Más valores. Por eso hay que mejorar y extender y ampliar la educación, porque es el progreso de la vida de cada persona y de toda la sociedad. Y no todo es cuestión de esfuerzo, que lo es. Hay una parte fundamental que es el esfuerzo de cada uno, pero no solo el esfuerzo. Tenemos que ser conscientes que no todos salimos en la primera casilla de salida con las mismas oportunidades. Y eso es lo que nosotros vinimos a revertir. Por eso es responsabilidad básica del Gobierno garantizar una buena educación desde el inicio hasta el final de los estudios, pasando por la formación permanente. Con independencia del apellido de cada uno o de cada una, del pueblo de nacimiento, de los ingresos familiares. Esa equidad para nosotros es innegociable. Esa es la vía que vamos a ampliar. Como saben, hemos aplicado 2 medidas potentes en el contexto de la inflación. La extensión de la educación gratuita a partir de los 2 años y una rebaja extra del 10% de las tasas universitarias. La matrícula universitaria se ha reducido casi el 30% en los últimos 7 años. Es nuestra mirada para proteger a la mayoría social. Estos días, en los centros educativos de la Comunitat Valenciana, se incorporan 750 docentes para bajar la ratio. Ya son 15.000 más que en el año 15. Las ayudas al comedor llegan desde hoy a 145.000 alumnos, casi el doble. Y 450.000 niñas y niños, casi medio millón, reciben los libros de texto gratuitos. Esa es la manera de ayudar también a las familias contra la carestía de la vida, contra la inflación. Además, estoy en disposición de confirmar un hecho cargado de simbolismo, un hecho que retrata una época, un cambio de época. Cuando acabe este curso, solo quedará un centro valenciano en barracones estructurales. Solo queda uno. Y ya tiene el proyecto de licitación. De 27 centros y 8.800 alumnos íntegramente en barracones y sin ninguna expectativa de futuro, hoy pasaremos a uno. El 2003. No está mal. Esa es la diferencia, ese es el cambio real. Las políticas siempre tienen efectos. Señorías, por favor. Señorías. Esas políticas siempre tienen efectos. Y hay uno especialmente positivo. Otro dato, no opinión. El fracaso escolar en la Comunitat Valenciana ha retrocedido. Desde el 23 con el gobierno del Partido Popular al 12 con el actual gobierno. Del 23,4 al 12,8. Insuficiente, por supuesto, muy insuficiente.
muy insuficiente, pero lo anterior, si esto es insuficiente, lo anterior era de suspenso total. La mitad desde el año 15, del año 14. Esos son miles de proyectos de vida, una mejor oportunidad. Ese es el cambio real. Y cierro esta cuestión con una cuestión sensible, altamente preocupante, de las que hacía referencia por encima hace un momento con el Plan de Salud Mental. Este otoño lanzaremos una campaña de sensibilización de adolescentes para prevenir conductas suicidas y autolesiones. En concreto, equipos psicológicos visitarán todas las aulas de segundo y cuarto de ESO para abordar estos objetivos junto al bullying. Porque ir al instituto no puede ser para nadie, para una niña o para un niño, un sufrimiento. Y esta es una cuestión de corresponsabilidad. También las familias de los acosadores tienen que evitar esta crueldad. Todos debemos estar absolutamente pendientes, porque sabemos que los resultados, si no prevenimos adecuadamente, son terribles. Señorías, en materia de dependencia y de inclusión, la Generalitat ha visualizado que una gestión distinta es posible. En 7 años, los beneficiarios de dependencia se han triplicado. La renta valenciana de inclusión ha subido un 80% y el ingreso mínimo vital, que antes, por cierto, no existía, ayuda hoy a 141.000 valencianos. En consecuencia, la tasa de pobreza, pese a la pandemia, la subida de precios, hoy es 3 puntos inferior al 15. Esa es la ambición y, desde luego, es manifiestamente también insuficiente. Pero la ambición es fortalecer con todas las medidas posibles el escudo social valenciano. Sin él, desde luego, sin ese escudo social, la pandemia, los resultados de la pandemia y de la guerra hubieran tenido unos efectos mucho más calamitosos. Se ha avanzado, es obvio, pero, como decía antes, la actual situación en ningún caso puede permitir ninguna complacencia. Las personas más vulnerables están sufriendo como nadie el impuesto más injusto y más regresivo, que es la inflación. Eso nos obliga a fortalecer la gestión social y les avanzo 3 novedades que pilotará la vicepresidenta. Un nuevo sistema de teleasistencia avanzada a través de 50.000 soportes tecnológicos complementarios, la puesta en marcha de la historia social única para hacer un seguimiento del contexto social del dependiente, como ocurre con la historia clínica de los pacientes, y, por tanto, para intentar ayudarle a tener un proyecto de vida, y la creación de una figura de asistente infantil para acompañar a menores con diversidad funcional que necesitan rehabilitación terapéutica y que es una vieja reivindicación de las familias. Y déjenme, señorías, hacer un paréntesis. A veces, lo más importante, lo que damos por hecho, está ahí y merece más atención. Y corremos el riesgo de descuidarlo. No aparece habitualmente en el debate público. Es lo que pasa con las personas mayores. Los mayores fueron una ancla enorme para las familias en la gran recesión. Fueron los grandes abnegados de la pandemia, sin quejas, sin una mala palabra. Nunca han dejado de ser esenciales. Los 438.000 salvavidas de la Comunidad Valenciana, tantos como mayores de 75 años tenemos, siempre han sido el lugar al que acudir. Y hoy quiero poner en valor su función social. Sus manos no solo sirven para acoger, sus manos también sirven para transformar la sociedad, para transformar la realidad. Y tenemos, permítame que ponga el ejemplo de Carlos San Juan, un gran hombre, una persona mayor que este año nos ha dado una enorme lección, una lección de fuerza, de dignidad, de capacidad de articular consensos, porque había una cuestión que era increíble, y es que se le cerraba el acceso financiero a la gente mayor. Pero a partir de eso, ha demostrado que el rol de los mayores ha cambiado, tiene que cambiar. Y eso nos obliga también a cambiar de políticas, entre otras cosas, incorporándoles a la toma de decisiones. Porque son mayores, pero pueden aportar mucho. Y, desde luego, no están inhabilitados para la acción pública. Por ello, desplegaremos una iniciativa por el envejecimiento activo. Les avanzo 2 acciones. Alargaremos la vida activa hasta los 67 años de los médicos, enfermeros y fisioterapeutas que así lo deseen. Sus contratos se prorrogarán de forma automática para aquellos que voluntariamente quieran continuar.
Y 2, crearemos la figura del profesor senior en FP, un docente de apoyo similar a la figura del profesor asociado en las universidades. Y además presentaremos en breve un plan para todo lo que implica un sector fundamental para la Comunitat Valenciana, que son las personas mayores. Señorías, la justicia adquiere una función protectora especial en tiempos de dificultades sociales. Hace 7 años la justicia valenciana estaba en una situación crítica, por muchos motivos en los que no voy a entrar ahora. Hoy tenemos un sistema digno, eficiente y centrado en las víctimas. Hemos ampliado la planta judicial con 40 nuevos juzgados y para finales de año entrarán 5 juzgados nuevos para la violencia de género. Además, les anuncio 3 novedades. Incrementaremos, en primer lugar, el nuevo presupuesto para justicia gratuita. Crearemos en la justicia gratuita más acciones porque somos conscientes que para muchas personas aún el acceso a la justicia está vetado, por eso es importante y queremos la justicia gratuita. Se ha triplicado la inversión de 22 a 64 millones porque es urgente que todos los vulnerables tengan el mismo acceso a la justicia que aquellos que tienen muchos recursos. Y por eso hemos potenciado además la acción en atención gratuita especializada para las mujeres víctimas de trata, de explotación sexual y de prostitución. Porque una sociedad decente no tolera ni por acción ni por omisión ninguna forma de violencia. Una sociedad decente no relativiza, no banaliza, no invisibiliza. Una sociedad decente nunca mira hacia otro lado, nunca es indiferente ante la discriminación. La segunda medida es la creación de equipos provinciales móviles que se desplazarán por todos los municipios para atender a las víctimas. Y la tercera acción es la apertura en los próximos días de una oficina de violencia machista en Alicante, que se suma ya a las que hay en Valencia y en Castellón. Somos la única autonomía de España que ha creado este servicio especializado para atender a las víctimas de género, en el que conviven todos aquellos agentes que pueden ayudarle a la víctima. Para combatir, en definitiva, con más contundencia, la mayor indignidad de nuestra sociedad a la que hacíamos referencia al inicio de esta sesión. El machismo que mata, el machismo que pega, el machismo que viola, el machismo que amenaza, el machismo que nos roba a todas y a todos nuestra libertad. Hace 5 años conseguimos un hito, el Pacto Valenciano contra la Violencia Machista. Se generó un amplio consenso en la sociedad. Pero con todo ello, desde septiembre del 17, 28 mujeres y también 4 niñas y niños han sido asesinados en la Comunitat Valenciana. Este domingo, una mujer de 67 años, no cabe mayor inhumanidad. Pero tampoco cabe la resignación. Por eso, la vicepresidenta pilotará la renovación y la ampliación de este pacto con más fuerza, con nuevos objetivos, porque no nos resignamos, porque no podemos hacer un minuto de silencio y ya está. No nos resignamos. Y es una cuestión que compete a todas y a todos, empezando por nosotros mismos, desde luego, porque tiene más responsabilidad. Señorías, para ganar cohesión social en este marco de inflación, hay también un aliado imprescindible que combina este ámbito de la cohesión social con lo que es la transición energética. Estoy hablando del transporte público. El cambio de paradigma de la movilidad urbana es un incentivo ante el aumento de precios, pero era una exigencia también por la transición energética. El transporte público es un recurso vital para la mayoría social. Los grandes usuarios son las personas que se desplazan para ir a trabajar o para ir a estudiar todos los días. La Generalitat, como saben, en este tiempo ha sido pionera en 2 medidas. 2 medidas que después el Gobierno de España ha ampliado. La primera, abaratar precios, y la gratuidad los domingos. En esta respuesta pública vamos a persistir. Y ya les anunciaba antes, la gratuidad del transporte de FGV para los menores de 30 años. Ahora les traslado que en este momento, con todos los descuentos acumulados, Metro Valencia tiene el viaje más barato de España, 56 céntimos por viaje. Eso, sin duda, es una acción directa contra la carestía de la vida. Pero más allá de la coyuntura, esta es la década del transporte público. Y por consiguiente seguiremos ampliando la red pública de transporte. Como saben, este año se ha producido un hecho
muy relevante, histórico. La línea 10 de Metro Valencia abre una nueva etapa y tendrá continuidad. Antes de que acabe el año saldrá en la información pública la redacción de 3 nuevos proyectos de FGV en Valencia, la ampliación de la L10, que conectará Nazaret con la fachada marítima del conjunto de la red, la nueva L11, desde la Ciutat de les Arts hasta el Grau, cosiendo los barrios, y la L12, que conectará el centro de la ciudad con el Hospital La Fe para ir en transporte público al hospital público. Además, este próximo curso, en Castelló, FGV se implantará con la potencia que necesita Castelló y toda la Plana para atender las necesidades económicas, laborales y sociales del área metropolitana. Completaremos el tramo de la Ronda Oeste de Castellón, también para cerrar la circunvalación de la ciudad, y financiaremos también una obra emblemática de Castellón que tiene que ver con el camino de Caminás. Por otra parte, en noviembre licitaremos el estudio informativo del tram de Niagandía, que es el primer paso para materializar una obra clave, una infraestructura emblemática con una inversión de más de 200 millones que va a unir 2 comarcas y que finalmente, cuando acabe, unirá a Alicante con Valencia con tram. Y para FGV, la Vega Baja, como para la Comunidad Valenciana en todos los otros ámbitos, es una comarca fundamental. Y mejorar las comunicaciones, las infraestructuras de transporte en la Vega Baja es fundamental porque además ayuda a cohesionar la propia comarca y cohesionarla con el resto de la comunidad. Y en este sentido les avanzo que se va a licitar el estudio entre el tram entre Orihuela y Torrevieja y otro del tram Aeropuerto del Altet hasta Torrevieja. Señorías, no se puede entender la cohesión social, no se puede entender un proyecto de vida sin el derecho constitucional a la vivienda. La subida de tipos de interés ha abierto otro frente, otra fuente de incertidumbre muy grave en muchas familias. Y hemos de contrarrestar esa dificultad. Por esa razón, vamos a aprobar la ayuda fiscal a las hipotecas que he anunciado. Y en ese mismo sentido, estamos activando las ayudas del bono joven al alquiler. En las próximas 3 semanas se realizarán las primeras transferencias, 3,8 millones de ayuda directa al alquiler de los jóvenes. A lo largo de los próximos cursos invertiremos 23 millones en ese programa. Pero queremos persistir más en ese camino para garantizar el derecho a la vivienda y reducir su coste a la vida. En ese sentido, el vicepresidente segundo desplegará 2 medidas importantes antes de que acabe este año. Una es la aprobación de una normativa de vivienda pública que cumplirá con una demanda histórica del sector. El nuevo texto, que se publicará en diciembre, actualiza la norma de 2013. Es fruto del diálogo con el sector y permitirá agilizar la colaboración público-privada para acelerar los planes de promoción pública de la Generalitat. Ahora, con toda la inyección de recursos del Next Generation EU, que pueden ser absolutamente determinantes en una nueva visión de la vivienda pública valenciana. La otra medida, prevista para octubre, será un nuevo concurso de solares para impulsar la construcción de vivienda pública. Con esta iniciativa aspiramos a edificar 1.090 viviendas en terrenos públicos distribuidos por 50 áreas de la Comunidad Valenciana. En conjunto, invertiremos 50 millones en estas promociones, movilizará 151 millones y las viviendas estarán acabadas en el 26. Señorías, cierro este bloque deteniéndome en 2 pilares esenciales del estado del bienestar. Primero, la ciencia. La Generalitat trabaja con una vocación de atraer, retener y consolidar el talento. Y hacia ahí se encaminan nuestras medidas. Somos conscientes que sin ciencia no hay futuro. La ciencia es la que nos ha salvado ahora y la ciencia es la que nos va a aportar más en el futuro. Y destaco 2 programas en marcha. El Plan Gente, que ha traído a 130 científicos, y el programa Investigo, con 16,4 millones para incorporar jóvenes investigadores a los centros valencianos. Y muy importante para todos nosotros que por fin la Fundación Baler, que es, para decirlo en términos coloquiales, el INCREA valenciano, que tanto ha contribuido al desarrollo de innovación en otras comunidades, aquí la Fundación Baler sea nuestro motor investigador con sede en Castellón. Y el segundo vértice, al que no, como la ciencia no podemos detallar demasiado, pero que es fundamental y sin él tampoco no hay futuro, es la cultura. Vamos a ampliar los recursos para la acción cultural y las ayudas a artistas, creadores y editoriales. Además, de este curso hemos implicado en la política cultural una nueva dimensión también, la cultura productiva, aliada entre el turismo y el empleo. Y hemos recuperado 2 proyectos que pueden ser estratégicos.
En Alicante, la Ciudad de Luz, con los estudios cinematográficos que pueden volver a estar en marcha y van a coger rodajes, va a pasar de ser un fiasco al generador de tejido empresarial y puestos de trabajo, o también aquí el Ágora, que desde este verano coge el CaixaForum más importante de España, y ha pasado de la nada a ser la cultura de vanguardia, que atrae turistas y genera cultura y empleo. Hoy les avanzo otra novedad. El Centro Cultural de Benidorm, que también había sido abandonado, empieza su nueva vida. Ya la primera fase está finalizada y está en marcha el auditorio, el Conservatorio de Música y Danza y otras dependencias. Y hoy les anuncio que a través de la sociedad, de SPT, empezará en 23 la segunda fase del Centro Cultural de Benidorm. Se adecuará al proyecto definitivo y se ejecutará para dejar atrás la gestión más ineficiente de otro tiempo. En definitiva, señorías, el refuerzo de la sanidad, de la educación, la inclusión, la justicia, la igualdad de género, el transporte público, la vivienda, la cultura y la ciencia son las bases indispensables para un proyecto de convivencia y de cohesión social. Porque no hay progreso si no hay cohesión social. No hay una sociedad avanzada en el mundo en la que todas las personas no tengan igualdad de oportunidades. I en sisè i últim lloc, anem a combatre la inflació amb unitat. Senyores i senyors diputats, hi ha alguna raó per estar dividits davant els efectes de la guerra? El trellat indica que no. Faig meues les paraules d'Ursula von der Leyen en el seu discurs del Estado de la Nació de fa una setmana. Cuando estalló la crisis financiera, tardamos años en encontrar soluciones. Cuando nos golpeó la pandemia, reaccionamos en solo unas semanas. Pero en cuanto el ejército ruso cruzó la frontera de Ucrania, nuestra respuesta fue unànime, resuelta e immediata. Europa ha estat un model en progressió, d'unitat, de realisme, d'audàcia. Amb totes les insuficiències, que són moltes, però ha actuat d'una manera progressivament positiva per al conjunt de les societats europees. I això ho ha fet Europa amb 27 estats i tantes famílies polítiques i ha estat capaç d'actuar unida i amb determinació. Esperem que a partir d'ara continuï sent així. Però per què no ho anem a fer els valencians? Enguany celebrem el 40 aniversari de l'Estatut d'Autonomia. En el seu preàmbul enalteix la capacitat integradora de l'autogovern, la nostra voluntat de conviure. Aquest és l'esperit de l'Estatut, el consens, els pactes, la unitat. La política valenciana ha d'evitar dinàmiques que separen, que dividisquen. Mai és un bon moment per a l'enfrontament estèril. Però ara resulta més inoportú que mai. És una greu irresponsabilitat i seria temerari prioritzar l'interès partidista quan 5 milions de valencians i valencians necessiten unió de les institucions i dels seus representants. Trasladar la discrepancia política al terreno de la economía es en este momento un lujo difícil de mantener. Esa frase la va a pronunciar en esta Cámara el president Joan Lerma l'any 84 en el primer debat de l'Estat de la Comunitat que es va celebrar, l'any 84. El diari de sessions d'aquell debat és tot un símbol. Aquell dia es parlava de la dolorosa reconversió industrial de los altos hornos de Sagunt. Avui parlem de l'esperança econòmica laboral de Volkswagen a Sagunt. Aquesta és la diferència que ens dona la confiança d'un desmantellament industrial a la reindustrialització de la comunitat. Aquest és el context de la diferència d'aquest debat de política general. Una tradició parlamentària que ha perviscut els 40 anys d'autogovern. I avui reitere aquelles paraules del president Lerma: traslladar la discrepància política a l'economia o a la societat seria un luxe inexplicable. Per això, senyories, en la meva opinió, acallar el soroll, frenar la discrepància inútil, és el que vol la societat valenciana. Que la política no moleste a la societat, sinó tot el contrari, que l'ajude, que l'active, que la impulse amb aquesta aspiració. Jo els demano humilment humilitat, unitat. Unitat i els oferisc diàleg receptiu. Diàleg com ho hem fet durant tota aquesta pandèmia amb els agents socials, als que el reitere públicament l'agraïment, a la patronal, als sindicats, que han estat ahí permanentment representant els interessos generals de la comunitat valenciana. Amb ells negociem, pactem, des de les discrepàncies, òbviament,
però hem arribat a grans acords en aquesta legislatura, des de l'Alcem-nos, Resistir, Resistir Plus i Reactiva, que han significat recursos per a tot el teixit econòmic i social valencià. Diàleg, i això farem les properes setmanes, també amb pobles, ciutats i diputacions, en una cimera municipalista en el que volem forjar una aliança entre totes les institucions valencianes per a lluitar contra la inflació. Sabem de les nostres dificultats i sabem també de les nostres insuficiències, però junts podem avançar molt més i podem fer-li més fàcil als ciutadans que pitjor ho estan passant. Amb unitat, senyories, els valencianes i valencians hem defensat l'exigència d'un finançament just. I és tan evident que hem avançat com és manifestament insuficient. Sí, el canvi de sensibilitat del govern d'Espanya ens ha permès convergir amb el nivell de despesa de serveis públics fonamentals de la mitjana espanyola. I sí, hem comptat amb recursos extraordinaris, més que mai en la història. Hem obtingut de facto una part del finançament que demanàvem, però és insuficient. Molt insuficient. La societat valenciana, des de la unitat i sense partidismes, demana una reforma justa del sistema de finançament que garantisca dues qüestions bàsiques. La suficiència competencial que tenim les comunitats autònomes i, per una altra, l'equitat en la redistribució. Sense més retrasos injustificables. I no donarem ni un pas enrere. Ho vaig dir en el seu moment i ho repetisc avui. Lleialtat no és submissió. Als valencians ens empara la força, ens empara la raó, la justícia i la igualtat. I així ho reclamarem fins al darrer dia, la darrera hora, que no se complisca. Ho demanarem al govern d'Espanya, a tots els grups del Congrés i a les 17 comunitats autònomes. I afegis una nova reivindicació en aquest sentit. Creiem que en aquest nou model que és inapassable i que el qual, ja que nosaltres tenim una posició per a tota Espanya, perquè hem defensat un projecte per a tota Espanya, volem també que se compute, i ja ho diem en part en els documents anteriors, que se compute l'esforç fiscal que fa cada comunitat autònoma, que fan els ciutadans d'una comunitat autònoma. Això ha de computar-se també a l'hora de redistribuir els recursos. Per tant, volem demanar també formalment que aquest input compute. Perquè hi ha que acabar en el dúmping fiscal en Espanya. Hi ha que acabar en el dúmping fiscal en Espanya. Demane unitat, perquè la unitat contribuirà al benestar dels valencians. I aquest propòsit comú ens compromet. Ens obliga a tots els presents, als 99 diputades i diputats, amb debat, per descomptat, amb discrepàncies, evidentment, amb diversitat de mirades, que és inherent a la democràcia. Sense xecs en blanc ni mordasses, això mai, però sí amb la unitat que s'ha demostrat en Europa, sí amb la capacitat integradora de l'Estatut, sí amb l'esperit de concòrdia forjat a Benicàssim fa 40 anys. Perquè aquest és el motor que ha fet avançar aquesta terra, que ens ha permès, front a les fractures d'altres llocs, conviure en germanor. Anar tots a una veu sempre que la situació ho ha requerit. I aquest moment, senyories, ho requereix. Senyories, en moments de crisi, la fortalesa institucional defineix a les societats. El nostre autogovern és molt més que l'expressió comuna de viure junts. És molt més que un himne, és molt més que una bandera, és molt més que un mapa. El nostre autogovern empara la nostra manera d'estar al món. En un moment de dificultats com l'actual, les valencianes i valencians reforcem el nostre esperit solidari. Les polítiques de cooperació s'han multiplicat per 17, de 4 milions a 67 milions. Ara, davant les repercussions mundials en el subministrament d'aliments, donarem suport als projectes alimentaris en les regions més pobres. Perquè si hi ha necessitat, els valencians ajudem. El nostre autogovern, en especial, és el marc de referència per donar respostes de justícia social i justícia territorial. Per això hem aprovat este mes la llei antidespoblament, augmentant avantatges fiscals per a veïns i empreses, fomentant el treball juvenil o ajudes en l'habitatge. Ara són mesures que tenen rang de llei. Aquest és l'esperit de l'autogovern,
que cap valencià se queda al marge, ni per raons socials ni per raons territorials. Aquest és l'objectiu d'aquest govern. Senyories, president, este matí he tractat un itinerari per respondre al problema conjuntural que tenim, la inflació, i el repte estructural, la transformació de la comunitat valenciana en esta dècada que significa una enorme oportunitat. Un itinerari conformat per 6 eixos. Resposta pública, amb més ajudes socials i una reforma fiscal progressiva per a la majoria, estímul de l'ocupació amb protecció a l'empresa i amb noves oportunitats de treball, transició energètica amb més renovables per a contaminar menys i ser més autònoms, més innovació amb la suma del nostre teixit productiu i els nous líders tecnològics, major cohesió social amb avanços constants de l'estat del benestar i unitat política, econòmica i social. Són 6 vies en resposta a la inflació i al nou horitzó de la comunitat valenciana, amb solucions concretes, immediates, directes que he presentat a aquesta càmera. Solucions que és això el que espera la ciutadania. Solucions, no problemes. Acords, no enfrontaments. Seguretats, no incerteses. És l'hora de la gestió útil, pròxima, directa. És l'hora de combatre la inflació, sí, però també la frustració reaccionària que se propaga per part dels apocalíptics. Senyores i senyors, és massa el que hi ha en joc. I cada un, des de la nostra responsabilitat, estem obligats a aportar. No només pensant en avui o en demà, sinó pensant en el futur de les noves generacions de la comunitat valenciana. Aquesta és la nostra obligació. I ho és encara més després del que hem passat. Del que hem passat aquests anys. D'una pandèmia que a l'hora d'acabar no vull deixar d'anomenar. No vull deixar de recordar a les 10.053 vides valencianes que hem perdut per la culpa del Covid. Envie la meva estima i l'estima de tot el poble valencià a les seves famílies. La seva memòria ens obliga a continuar junts. El seu record ens obliga a seguir junts davant les dificultats. Davant d'una adversitat no ens pot aturar ni la por ni l'abatiment. Aquesta és una societat, la societat valenciana, adulta, madura, i seria insensat amagar-los les dificultats. Tots ho sabem. Ens hem empobrit totes i tots. Vivim un temps d'incerteses, de dificultats per una guerra, de grans reptes que canviaran el futur. Però també podem obviar un factor, no hem d'obviar, un factor essencial. El factor substancial. La confiança en els 5 milions de valencianes i valencians. La confiança en els nostres treballadors i treballadores, en les nostres empreses, en les nostres famílies, en el seu talent. La confiança en tota la nostra gent. Confie en aquest enorme potencial, perquè hem eixit de pitjors situacions i d'esta també eixirem avant. Junts, amb més drets, amb més treball i amb més oportunitats. Moltes gràcies. Doncs són les 11:48, acaba en estos moments la intervenció del president de la Generalitat en este debat de política general que està celebrant-se a les Corts. Nosaltres fem ara una pausa per a la publicitat i de seguida tornem amb tota l'anàlisi de tots els anuncis que ens ha deixat el cap del Consell per amortir i fer front a la inflació. Fins ara.